Aquesta és la imatge avui a primera línia de Palmanova. Sens dubte una imatge ben diferent de l'habitual en un mes de maig. Els hotels d'aquesta zona turística romanen tancats, igual que alguns negocis que diuen que no els surt a compte. No estamos ni pensando en reabrir. Y yo estoy haciendo un número a ver si somos capaces de poder sacar lo que son pagar los alquileres y tal, que de momento no estamos pagando. Lo digo claramente porque no podemos. Altres negocis sí que han decidit obrir. Defensen que falten ajudes i que de moment hi ha poca clientela. Necesitamos poner dinero para dar la imagen que estamos abiertos y sinceramente perdemos el tiempo aquí. Mejor cerrar que estar abiertos porque económicamente no nos ayuda a nadie. Aquesta situació a les zones turístiques fa que molts treballadors del sector estiguin afectats per ERTOs. La gran incertesa per ells és quan podran tornar a la feina. Sí, mucha incertidumbre porque no se sabe cómo va a reaccionar la gente, si vendrá, no vendrá, no lo sé. El negoci no s'ha obert, està tot preparat, jo me'n recordo, hem anat allà, tot en marxa per obrir, i s'ha quedat tot aturat. Entonces, bueno, cert, crec que és una bona idea per això, personalment. L'Ajuntament de Calvià tenia pressupostat per enguany 200.000 euros en ajudes d'emergència, una xifra que ja ha superat. En 7 setmanes de pandèmia vamos ya por más de 350.000 euros dedicados a las ayudas emergentes para que nuestra gente pues tenga lo básico, lo necesario. A més, l'Ajuntament demana que els ERTOs del sector turístic continuïn més enllà del 30 de juny.